una persona va dir, han mort en Pep Ferragut. Febrer del 1968, un pastor troba el cadàver d'un home al camí vell de Bunyola, el cap desfigurat a pedrades. És Josep Ferragut, arquitecte d'edificis com Gesa i l'església de la Porcíncula. La policia deté dos delinqüents comuns, els dos homes que Ferragut havia pujat al seu cotxe l'hora baixa del seu assassinat. La versió policial que acusaven a dues persones, a dos xaperos, d'haver-se carregat en Josep Ferragut, no varen trobar suficients proves com per encausar-los. Aleshores va quedar el cas sense resoldre. Paral·lelament, la família de Ferragut inicia una investigació amb un detectiu privat. Podia haver generat un ànima de venganza per part d'algú. Les seves sospites no lliguen el crim a la condició homosexual de l'arquitecte, sinó a la seva actitud de denúncia a la desmesurada construcció que s'estenia per les costes mallorquines. Aquesta versió no ha sortit, d'alguna manera és una versió que sustenta la família i que ha quedat una mica en, com un rumor popular. El documental Vida i mort d'un arquitecte explora les dues versions després d'un any i mig d'investigacions. I és una mort que connecta amb temes que a dia d'avui són totalment vigents, no? La corrupció continua sent un tema i l'homofòbia. El documental s'estrenarà demà i ho farà en format multiplataforma, en una sessió amb invitació al Castell de Bellver per la plataforma Filmin i per aquesta casa i B3 Televisió a partir de les 9:40 del vespre. Els homosexuals estaven condemnats a mort, a una mort moral i social, si no se sabés.